Benvolgut alcalde, benvolguts regidors de l'Ajuntament de Lleida. Seguint les paraules que l'il·lustríssim alcalde ha fet en un dels punts que es tractava sobre el foment de les empreses al Parc Científic de Gardell, el que venim aquí és a defendre una empresa històrica, centenària, i que a més està en aquests moments amb un greu problema, com molts de vostès sabran, amb un problema evident veïnal, però que ens afecta sobretot a tot el consum que defensem aquestes ganes com a organització agrària, els pagesos i ramaders, no tan sols de Lleida, sinó d'aquest territori. Em permetrà que li passi la paraula al nostre soci, el senyor Joan Pifarré, que a més és un dels propietaris d'aquesta explotació i que des de fa 15 dies tant ell com el Pere, el Carles, el Pere, el seu pare, la Montse, la seva mare, estan patint, sincerament, un atac realment psicològic molt important i que, per tant, pregaria a tothom que estigués molt atent al que els vol explicar el Joan Pifarré, que és el ramader, com hi havia en aquesta pensió. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Pifarré, de la paraula. Senyor alcalde, senyor alcalde, regidors, partits polítics i tota la ciutadania, avui presentem la moció Salvem Ramaderia Pifarré. Tots sabem de la singularitat agrícola i ramadera que es desenvolupa a l'horta. Actualment, l'horta s'està convertint en un espai de creixement i especulació urbanística, que a més afecta directament a les relacions de veïnatge. El cas de Ramaderia Pifarré és un clar exemple de com les citades pràctiques especulatives posen en perill el model agrari familiar de l'horta de Lleida. Fa 6 anys, una societat anomenada Plegari Serveis Socials compra un parell de parcel·les en vivenda per utilitzar com a segona residència a la partida Caparrilla número 114. Els propietaris de la societat, només arribar a la finca, van posar de manifest que volien tancar el dret a pas de la ramaderia Pifarré, que sempre ha utilitzat des de temps immemorials. A partir de la consulta a la secció d'urbanisme de la paeria, els funcionaris municipals, mitjançant el programa de cartografia OrtoExpress, van trobar arxius gràfics d'aviació aèria datats del 1945, on el camí existeix clarament. Tots els veïns colindants a la finca, entre ells algun d'ells de 90 anys, van testimoniar en judici que aquell camí sempre havia estat un pas obert. L'empresa Plegari Serveis Socials nega l'existència del camí, tot i l'evident senyal de cartell municipal. I a més, al·lega que la ramaderia Pifarré disposa d'un altre camí alternatiu. Aquest camí secundari al qual ens volen derivar és un recent i nou camí de terra propietat d'Adif, infraestructura ferroviària, identificat com a via de servei de l'alta velocitat. Consultant Adif, els remet a Ramaderia Pifarré un informe on especifiquen que es tracta d'una via de servei, que el camí no és apte a vehicles de gran tonatge i que tampoc és d'ús públic. Per a més dificultar, l'Ajuntament de Lleida limita el pas de vehicles de gran tonatge a 15 tones, just a les dues bandes on acaba la via de servei, fent impossible el pas de camions, de pinso, d'alfals, transports d'animals i altres. I de manera definitiva, el pas és inviable perquè aquest camí condueix al femer de l'explotació agrària, on un informe concloent del DAR especifica la prohibició per raons sanitàries relacionades amb el contagi epidèmic. Hem de pensar que un femer no és un espai qualsevol. El plànol tècnic de l'explotació agrària consta com una instal·lació amb murs de contenció, pendents de diferents capes de materials, fossa de purins de 200.000 litres, col·locada en relació a les pendents de paviments i granja. No és una infraestructura mòbil i senzilla. En aquests moments, el litigi del dret a pas forma part d'un expedient obert que està en procés a l'Audiència Provincial de Lleida des del setembre de 2014, pendent de resolució. La situació s'ha agreujat quan l'empresa Plegari Serveis Socials, de manera unilateral i sense esperar sentència ferma dels jutjats, ha executat un tancament il·legal per l'únic pas pel qual Ramaderia Pifarré té accés al camí municipal de la Serra de Canyelles.
Amb aquesta actuació, l'explotació agrària està bloquejada i incomunicada pel que fa a la seva activitat productiva. No podem accedir a la granja cap camió amb aliments als vedells, ni per retirar fems, transports d'animals vius i tampoc per retirar animals morts. Nosaltres estem patint un setge econòmic i productiu de 15 dies. Els animals i també les persones que formem part de la ramaderia Pifarrer estem al límit física i emocionalment. 2 dels germans de la ramaderia Pifarrer han deixat les seves feines amb permisos personals per fer front a la multiplicació del treball a causa del tancament. L'altra part ara volen negociar, que no mediar, perquè saben que l'informe del DART és concloent i exigeix l'obertura immediata. Fins que no van saber que es feia aquest informe, no van tenir cap gest, ni un. La primera paraula de mediació va ser una trucada aquesta setmana, justament després que els veterinaris marxessin de la nostra explotació. I no era una negociació, era un pacte tancat. Em van dir, vine a acordar això. I em vaig negar perquè estava tot fet. Tinc testimonis. Ahir vam saber que la paeria ha acordat amb el veí un pas de 3 hores un cop per setmana, els dimarts de 12 a 3, justament l'hora del migdia, que els transportistes paren a dinar i a descansar. Quina mala fe! Aquesta és la mediació de la nostra paeria? És una proposta que ratlla la falta de respecte. Més quan veiem el fax que ha enviat l'advocat del veí al nostre advocat. La paeria s'ha limitat a copiar i pegar les condicions que també decideix aquest veí. Increïble. Ni en això han tingut el detall de ser sensibles. De veritat que la nostra paeria no pot fer res més amb un veí que registralment li sobren 1.300 metres quadrats de propietat que poden ser perfectament el camí. De veritat que la paeria no pot fer més amb un veí que té 4 expedients de regularitat urbanística a la seva mateixa finca, tot un rècord. No podem negociar una mesura justa. Pensen de veritat que amb l'obertura de 3 hores setmanals solucionem el tema? De veritat ho troben raonable? Tot plegat ens deixa en una situació incòmoda i plena d'interrogants reals. Quina empresa d'aquest país pot funcionar 3 hores a la setmana? I si mor un animal el dissabte o dimecres, com el recollirem en menys de 24 hores com marca la normativa? Com gestionarem les empreses que transporten aliments perquè hi vinguin només a les hores que vol el veí? I si s'acaba el menjar abans? I si ells estan de vacances? Sempre haurem d'estar pendents de la seva clau, del seu mòbil, del seu domini. Sembla una situació de règim feudal. No trobem el sentit comú per enlloc. L'estratègia del veí és obrir de manera restringida i dominant el pas per guanyar-nos el litigi que tenim obert. La nostra necessitat vital és tenir el pas per on sempre hem passat i per on volem fer la nostra vida normal, com sempre l'han fet els meus padrins, els meus besavis i els meus pares. La servitud de pas ha existit de sempre, pactada, tolerada en normalitat per tots els anteriors veïns. Sempre, sempre, sempre. Trobareu els testimonis que vulgueu, els portaré centenars a la paeria. La seva responsabilitat, la responsabilitat del govern d'aquesta ciutat és fer alguna cosa. Per dignitat. Si realment volen començar a mediar, proposem que retornin la situació a la normalitat de sempre, que retiren les tanques il·legals. Per cert, avui han vingut a retirar les tanques. No les han retirat totes. Hi havia 3 peces de formigó. Han retirat 2 i han deixat una mal feta. Després us ensenyo tots els dies la foto. Perquè el camió passés ben just, patint, i rient-se'n de nosaltres a la cara. Després us ensenyo la foto tots i la podreu veure. Veieu com ens provoquen i com estan fent. Ells volien que trenquessin la valla del tractor. Volien per al·legar seguretat i deixar-nos sempre tancats. Si realment volen començar a mediar, proposem que retornin la situació a la normalitat de sempre, que retirin les tanques il·legals. Una vegada el pas centenari estigui obert, parlarem del que vulguin. I serem justos per facilitar la convivència, però primer han de fer aquest gest de bona voluntat. Nosaltres estem disposats a gestionar correctament la circulació de vehicles al pas. Quan desenvolupàvem la nostra tasca en normalitat, la granja tenia una freqüència de 2 camions diaris, que nosaltres no podem restringir en hores concretes.
Sí que podem evitar circular el cap de setmana, que és quan els veïns visiten la seva segona residència, sempre i quan no hi hagi una urgència o una mort d'un animal. Aquesta és una proposta justa. Si algú d'aquesta paella torna a dir la frase "volem que respectin els usos agraris a l'horta", ens tindrà davant mirant de cara i haurà de baixar la mirada per com ens han tractat a Ramaderia Piferrer. I acabo. Fa 5 anys, vostè era pare, senyor Ros, ens van vindre a buscar perquè participéssim a les jornades de l'horta. Vam obrir la nostra granja divendres, dissabte i diumenge, de manera altruista. Els meus germans i jo, i els meus pares, vam acompanyar centenars de lleidatans amb els seus fills per la nostra granja. Els vam ensenyar tota la instal·lació, 3 dies, a disposició de la ciutadania de Lleida. I ara vostès ens donen l'esquena. Sàpiga que per nosaltres és una gran decepció. Li demanem, senyor Ros, un gest magnànim. Visitar la ramaderia per veure de primera mà tots els aspectes tècnics i fer que puguem treballar amb normalitat. Senyor Àngel Ros, avui un humil fill de pagès, un ciutadà cert, li fa la súplica més important que ha fet mai a la seva vida, perquè tinc tota la meva família enfonsada anímica i moralment. Li demano, li suplico que avui faci un gest perquè puguem tornar a casa amb alguna esperança raonable. Crec sincera i honestament que mereixem més respecte i més atenció per part seva i tots els membres del govern. Avui, senyor Ros, li proposo que sumi al crit popular que salvem Ramaderia Piferrer. Moltes gràcies.